Bé, bon dia, bona hora i benvinguts al primer podcast d'aquest canal. Eh, Bàsicament és el podcast número 0, li podria dir, perquè faré una miqueta d'introducció, però la idea no és que sigui un podcast només parlant del perquè d'aquest podcast i altres coses que sí que en parlaré, però sinó també ja introduir doncs, una temàtica, una reflexió per a qui li pugui interessar, que bé, que bàsicament va en la línia del títol d'aquest podcast, val? Que serà un dimarts qualsevol. Un dimarts qualsevol. Per què aquest títol, no? Doncs, i una mica encet una mica la reflexió. Em refereixo, amb un dimarts qualsevol, a la comparació, no? Normalment hi ha molta gent que viu pensant una mica en el cap de setmana, pensant en les vacances, seria menor o major a escala temporal, però bàsicament hi ha aquest xip, no? De, vinga, a veure com passo aquests dies entre setmana, de rutina, per arribar a aquell moment de viure de veritat que és el cap de setmana, que són les vacances o el que sigui, no? Crec que a la pel·li aquesta de Bohemian Rhapsody, de Queen, el Freddie Mercury, no? O l'actor, més ben dit, no? Però ho diu com visc per aquells moments de concert on és com trec el cap sobre l'aigua i és com aquell moment és quan visc i tota la resta és com un esperar entre concert i concert, no? Doncs, tot i que no estic ficant el Freddie Mercury com a contraexemple, tot i que estarem d'acord que no és exemple de bastantes coses, d'altres era un déu, però la cosa aquí és aquest concepte de treballar en fer que aquests dies entre setmana, aquests dies entre cometes qualsevols, un dimarts qualsevol, sigui un dia que valgui la pena i no haver d'estar pensant en això, el divendres, el dissabte, l'estiu o el cap de setmana. Llavors, quina relació té això amb el podcast? Doncs bàsicament, en aquest podcast el que vull portar, les temàtiques que vull portar, que tant de vegades com avui, sobretot sent el primer, seran jo sol, vale? Serà un podcast en el que convidat soc jo, digueu-me egocèntric, però la idea és anar portant gent que pugui aportar els seus punts de vista en les seves àrees d'especialitat, no? De diferents temàtiques. Quines temàtiques? Doncs coses, idees, lliçons, aprenentatges, conceptes que ens ajudin a que aquest dimarts qualsevol, aquesta vida entremig, no? sigui el millor possible i no haguem d'estar, entre cometes, fugint cap al divendres, fugint cap a les vacances, cap al cap de setmana, cap a tot això, no? Llavors, concretant-ho més, quins temes parlaré? Doncs bàsicament un concepte que sona bastant malament, no? Que és el tema de l'automillora. Està molt gastat, està molt... hi ha hagut molta influència, no? Moltes connotacions negatives de gent molt venedora de fum, de, jo què sé, de cursos online i d'això, de solucionar la vida i tal. Però és veritat que, ostres, hi ha moltes cosetes a aprendre, molts aprenentatges, moltes coses que no ens ensenyen ni al col·legi i potser tampoc no ens ensenyen ni els pares, ni els familiars, ni amics, que milloren la vida d'una manera substancial. I per què això és tan important per mi? Doncs això és especialment important per mi, i aquí us introdueixo una mica la meva història personal, perquè jo era un noi super tímid. No era un noi de, no, bueno, tots som tímids, quan som petits i tal. Jo era un tímid que literalment havien preguntat el Patrick està bé? O fins i tot si és que sabien el meu nom, perquè en alguns casos doncs, ni sabien el meu nom, perquè estava en algun esdeveniment, una mica de casualitat. Aquell noi està bé? I era com una timidesa extrema, o sigui, intentava no interactuar i em conformava fins i tot, no? En aquell estat en el que estava, era com que em conformava en veure la gent passant-s'ho bé, com perquè per mi allò ja era una experiència social. Era bastant trist, val? Però era així, era molt tímid, molt tímid, i va haver un punt en el que me'n vaig adonar que vaig dir, això no pot seguir així, perquè vaig ser un infeliç i coses bàsiques de la vida que veig que per la gent són zero esforç, per a mi és no només un esforç, sinó com un patiment constant, no? Només parlar amb gent, només haver de demanar alguna cosa, només haver de... Tot això era un superesforç i em costava moltíssim. Llavors va haver un punt que dic,
no puc seguir així. Llavors vaig entrar una mica en la línia, en la roda d'intentar anar millorant això, no? I arran d'això, que, òbviament, doncs mira, vaig passar de ser un noi super tímid a passar a ser comercial, ja de formador de comercials i bàsicament, no?, dedicar-me professionalment a la comunicació, passant de venir a ser, doncs això, super tímid, no? I de vegades parlant amb gent que a qui formo, o això que és com, però és que costa perquè jo sóc una mica més així, una mica més aixà, i escolta, cadascú és com és i cadascú té el seu estil, però els dic, els explico una mica la meva història i diuen, hòstia, no fotis, jo no em crec que tu fossis tímid, no? I hosti, realment ha hagut un canvi molt fort i la meva qualitat de vida, satisfacció vital, bé, és un altre nivell, és com si fos un altre tipus d'experiència humana, val? Llavors, jo és una cosa que això ho he après gràcies a molta gent que posava contingut online i de més, en els inicis de YouTube, o fins i tot abans d'allò d'algú que feia un curs, t'enteraves per no sé què, i el descarregaves pirata amb torrents i històries així. I amb allò, no? És com que, ostres, he après molt de gent, en aquest cas més aviat de l'esfera, no?, americana i de més, o britànica, i era com, hosti, els hi agraeixo tant a aquestes persones que van fer aquest contingut i dic, em surt compartir-ho, em surt tornar-ho al món. I en aquest cas, doncs, òbviament, a nivell, no, parlat en anglès, parlat en castellà, hi ha moltes coses, i jo soc català, i la meva llengua materna és el català, i ho vull compartir en català, i no hi ha contingut d'això en català, o n'hi ha molt poc, o d'una qualitat o un no sé què, que per mi, que no ressona amb mi, em sembla que falta una X veu, i que si ningú fa, doncs, mira, em poso voluntari com per fer-ho, val? Amb quina intenció? Res, senzillament intentar tornar això que jo vaig rebre en el seu moment, doncs a la comunitat catalanoparlant, en aquest cas, òbviament, no? I res, això era el per què, no?, d'aquesta temàtica de parlar d'aquestes coses, i dins d'aquest concepte, no?, que dic que està una mica gastadet i que té una certa mala imatge, que és l'automillora, es diu, no?, en anglès precisament, no?, en el món així, li diuen, les 3 subcategories serien health, wealth, relationships, no? Seria salut, wealth, no seria riquesa del tot, és una mica més ample el terme, crec jo, però vaja, es podria dir riquesa, es podria dir... Però no és només a nivell de diners, sinó de potser productivitat, de com ser una mica més eficient amb les coses que fas. És que encara que estiguessis a una ONG, tu fer bona feina, això jo ho encabiria dins d'aquesta temàtica, per exemple, tot i que també, òbviament, fer diners purament i ja està, i això està també bé, i també un tema important que tocarem en algun podcast futur, que és la mala imatge que tenim a Catalunya dels diners, no? Com és lleig, no?, fer diners, i... és com sembla egoista, i sembla que si algú té diners ha hagut de trepitjar a tothom i ha fet mal segur perquè no... Això és bastant tòxic i no crec que sigui una bona cosa, una bona manera de funcionar, i ho dic jo sense ser ric ni res, val? Però crec que treure's almenys aquestes coses una mica tòxiques de tots els termes, vale? En aquest cas dels diners, doncs és una cosa cap a la que treballar. Però llavors hem dit health, wealth, relationships, health, salut. Aquí entraria també el que estic fent ara en el meu nou canal de ferro i fites d'exercici físic i de més, és a dir, temes d'exercici físic, de salut. També aquí pot entrar el tema de salut mental, val? És a dir, intel·ligència social, emocional, una mica psicologia, val? Per tant, ja tenim unes quantes temàtiques de salut, unes quantes de riquesa o productivitat, feina, com li vulgueu dir. I després relationships, relacions. Aquí podríem dir que està una mica relacionada amb les dues, val? Però vaja, és la seva pròpia categoria i és la capacitat que, mira, que a mi em va posar en aquest camí d'automillora que m'ha dut a estar a un estat vital de satisfacció pròpia amb la pròpia vida infinitament, però infinitament millor que com vaig començar. Però infinitament, si hi hagués quelcom més gran que infinit, seria més gran que infinit. Saps? És un altre tipus de vida. Llavors, aquestes són les 3 temàtiques en general,
Llavors, bé, el que em venia una mica al cap i també a recomanació de la meva parella, podries fer això, no? I he dit, doncs mira, és una bona idea, no?, per fer un primer episodi de podcast. I el que és donar-vos com la meva opinió i barra recomanació d'un llibre de cadascuna d'aquestes temàtiques i la idea no és fer una revisió, una opinió en profunditat de cadascun d'aquests llibres, però sí que dir, mira, 3 llibres bastant diferents entre ells, de diferents horitzons temporals, podríem dir, i que crec que poden ser molt interessants, i res, i explicar-vos una mica, i així també em serveix una mica de fil conductor de per què, no? D'aprofundir una mica més en les diferents temàtiques que es poden trobar en aquestes 3 categories de health, wealth, relationships, salut, riquesa i relacions, diguem-li així. I podem començar per el de salut, val? Que en aquesta àrea, n'hi ha moltíssims, O sigui, em costa molt escollir un de cada secció, però aquest trobo que és un que engloba bastant els diferents aspectes de la salut, sobretot física en aquest cas, val? Aquí sí que no toquem la psicològica, emocional, val? Però seria Outlive, val? Outlive, no està traduït al català, crec que tampoc al castellà, però seria així com la ciència i l'art de la longevitat, però no us imagineu que per aquest subtítol està enfocat al viure com més millor, com més temps millor, sinó que ell, no, això li diuen el lifespan en anglès. Ell li diu, no lifespan, sinó healthspan. Diu, allargar al màxim els anys en els que estem en bones capacitats físiques, no? Llavors parla de... La idea no és arribar a 110 anys, sinó arribar als 80 anys podent aixecar el teu net o besnet i fer activitats i anar a passejar per la muntanya amb el teu besnet, amb 80 anys, no? En aquesta línia més aviat, que no en la línia de anem a arribar a ser-hi algú anys i jo què sé, val? I treure'ns les arrugues, res a veure amb això, no? I aquest llibre està, això, molt interessant i anant una miqueta més en profunditat, doncs hi ha una primera part, òbviament que és una mica la introducció al perquè d'aquest llibre, no? Aquesta persona, el Peter Attia, que no ho he dit, Outlive, de Peter Attia, o Attia, que és un doctor, val? I òbviament doncs, ve de la medicina tradicional o estàndard, no? Però és una persona amb un esperit crític, amb una manera oberta de pensar i de més, i ens parla de diferents aspectes, val? No m'hi ficaré molt en profunditat, però bàsicament ens parla sigui del dejú intermitent, que tampoc, ja us dic, o sigui, al final és una persona com crítica, en sentit crític, per tant res és escrit en pedra, val? Però sí que parla de conceptes com el dejú intermitent, com quina quantitat, no?, d'exercici de cada tipus, no? Perquè a vegades parlem d'exercici en general i realment si algú ara mateix està no fent res d'exercici, qualsevol exercici està bé. Això podem estar d'acord. O sigui, qualsevol tipus d'exercici que facis, en la quantitat que facis serà una millora. Però si ja ens posem una miqueta més que ja estàs fent algun tipus d'exercici, potser aquí passa a ser important quin equilibri de tipus d'exercici estàs fent, no? I ens parla doncs, del cardio de zona 2, és a dir, un exercici cardiovascular en el que potser no, que podries parlar amb cert esforç, però que podries anar parlant, dient allò, caminant fortet amb un amic i vas parlant, o en bici, també, val? O inclús corrent, però a un ritme bastant relaxat, per bàsicament poder parlar. Això seria una mica la zona 2, resumint molt. Ell concreta molt més en aquest llibre, però per això és interessant llegir-se'l i us el recomano, no? L'altre tipus d'exercici que recomana és l'exercici una mica d'alta intensitat, el que es sol conèixer com a HIIT, però no necessàriament únicament això, sinó que es refereix a un tipus d'exercici que hem de fer menys hores a la setmana, perquè crec que en zona 2 ens recomana un parell d'hores a la setmana de zona 2, però en temes amb alta freqüència o amb alta intensitat, amb
menys temps, uns 45 minuts a la setmana o una hora, o fins i tot menys, ja pots tenir uns molts bons beneficis, val? El que estàs fent una mica és una mica treballar aquesta, diguem-ho així, elasticitat del cor de poder arribar molt alt, però després, en realitat, no estar-s'hi molt d'estona allà, val? Però sí que treballes una mica aquesta capacitat del cor de poder accelerar-se i després tornar, entre cometes, a relaxar-se i tornar a la seva freqüència normal, no? I després, òbviament, un altre tema fort que tocaré en el meu canal de Ferro i Fites, dedicat més a l'exercici físic, que és l'entrenament de resistència o de força. Val? Perquè realment, tècnicament, el concepte és entrenament de resistència, però la gent això, i més en català jo crec, es confon amb la resistència, per exemple, no sé, corrent. Val? Llavors, senzillament, entrenament de força, li podríem dir, val? Però que quan diguem entrenament de força no pensis, ostres, llavors la idea és aconseguir la força màxima? No, val? Podem fer amb pesos més lleugers i més repeticions, etc. Però bueno, entrenament de resistència o de força, no? I que aquí doncs, ens diu que, si no recordo malament, són més aviat, o sigui, és el que més hores proposa, val? Unes 4 sessions d'entrenament de força a la setmana. I després també hi ha una part on parla de l'estabilitat. L'estabilitat es refereix a certs exercicis que no els podríem encabir en cap d'aquestes categories, ni d'alta intensitat, ni de zona 2 de cardio, ni de... Potser s'aproparien a això, però tampoc no és purament exercicis de força, sinó que són exercicis més de estabilitat de la cadera, del genoll, val? Per exemple, si un exercici molt potent d'entrenament de resistència o de força seria l'esquat, val? La gatzoneta, la sentadilla, la versió, no? Allà el que volem és carregar ben fort, estimular el creixement del múscul, En la versió més d'estabilitat, podria ser, per exemple, una pujada a un calaix, a una certa alçada, no? Una caixa, un step, així, relativament altet, només amb una cama i amb un cert pes, però després aguantar molt bé la baixada, no? D'aquesta manera no estem fent força màxima, però estem treballant molt l'estabilitat del genoll, del turmell, de la cadera, val? I això és una cosa també molt important en aquesta línia del que va aquest llibre, que és el tema de la health span, que li diu, no? Allò de poder arribar molt a uns 80 anys, per exemple, però amb molta habilitat i amb una mica amb un cos resistent, no? Que no sigui allò de que em caic en una escala i em trenco múltiples coses. Primer, que no et caiguis ja de primeres i que després, si et caus, siguis prou àgil i també per als altres aspectes d'exercici doncs, tinguis prou múscul, etc., com per no trencar-te moltes coses. Val? Però sobretot evitar aquesta primera caiguda, no? Aquest perfil de persona i és normal i és entenible i no ho critico, no? Però perquè podrien ser perfectament les meves àvies o el que sigui. Però el fet aquest ostres, veus persones més fràgils que com es torcin un turmell en un esglaó, pot ser el resultat d'aquella petita caiguda pot ser dramàtic, no? Doncs evitar això, no? I aquí és on aniria aquesta última part d'exercicis més en la línia d'estabilitat, propiocepció, etc. Val? Això seria per la part de salut. I us torno a dir, la idea és que en aquest podcast anem portant a gent, a convidats que ens parlin de diferents aspectes i, per exemple, podríem portar doncs, gent més experta en el tema de cardio en zona 2, gent més experta en tema força, tot i que en aquest sentit, doncs, ja us dic que jo també puc aportar bastant, però portarem més gent perquè sempre és més interessant el format de conversa. Però vaja, ja us dic, si us interessa el tema d'entrenament de força i cardio i aquestes coses, també ficaré contingut a nivell vídeo, que aquí, doncs, si ensenyes a algú, no?, a fer certs exercicis, doncs, format podcast és difícil, val? Per no dir quasi impossible. La idea és mostrar com es fa l'exercici visualment, no? Demostrant bé, val? Format vídeo. Val, deixant de banda, no? Passant ja, hem fet salut, podríem passar al tema de sigui riquesa, sigui productivitat, com li vulguem dir, però un dels llibres que
més he regalat i que més he recomanat i que més bé m'ha anat també en molts aspectes, és un que es diu So Good They Can Ignore You, o que és com el vaig llegir jo, en anglès, però també el vaig trobar, i el vaig comprar bàsicament per poder-lo mostrar per si algú no li va bé veure-ho en anglès i prefereix fer-ho en castellà, tot i que sempre us recomano jo, si sabeu, parleu anglès, compreu el llibre original, en la majoria de casos. Però seria So Good They Can Ignore You en castellà, hazlo también que no puedan ignorarte. Sona molt malament el títol, novament, una mica com aquesta explicació que he fet abans del tema de l'automillora, que és com que té moltes connotacions negatives. Això sembla que t'hagis de fustigar aquí i és com, fes tan bé que no puguin ignorar-te. No pot estar més allunyat del que és el llibre. No, sí que podria estar més allunyat. O sigui, però al cap i a la fi, bàsicament, crec que el defineix millor el subtítol, que diu per què ser competent importa més que la passió per arribar a la feina dels teus somnis. També els teus somnis, la gent dirà, quina exageració, americans, el que vulguis. Però ens han venut molt la moto durant dècades que hem de fer el que ens apassiona i el més important en la vida en tema feina és que t'encanti el que fas i que t'apassioni el que fas. I això és un llibre molt bo per, no et diré desmuntar aquest concepte, perquè el concepte no és que sigui mentida, val? Però jo ho veig com... Faig un paral·lelisme. Quan jo era tan tímid, si jo li preguntava o si parlava, jo què sé, amb ma mare, o que tampoc no parlava d'aquestes coses, la veritat, amb ma mare, en aquell moment. Ara tinc una relació espectacular. I llavors també, però no m'obria en aquests temes. Però si li hagués preguntat, és que no sé com fer amics, és que no sé com d'això, no sé com relacionar-me. Diria, ai, carinyo, no... sigues tu mateix i ja està, no? I és com, vale, moltes gràcies, però no em serveix de gaire, segurament és quasi contraproduent, però un cop un es fa el treball, no? Autotreball, autodesenvolupament, allò de... tu treballes, passat una mica tot l'aprenentatge, i l'aprenentatge és per sempre, òbviament, bla, bla, bla. Però un cop has superat aquella part més difícil, després de cop dius, hòstia, doncs potser sí que era veritat, no? Que havia de ser jo mateix, al final el resum era aquest. Però és una frase, és un consell que no pots aplicar quan te'l diuen, no? En l'estat en el que estàs, en l'estadi en el que estàs quan vols aquest consell, per així dir-ho, doncs diria que fer el que t'apassiona és una cosa que a posteriori potser penses, doncs sí, és el que vull fer, però que t'ho diguin al principi és quasi més una putada, parlant clar, que un favor, no? Llavors, concretant més, a què es refereix amb això? Que ens diuen això, no? Com t'ha d'encantar el que fas i de més. Bé, no té per què, i sobretot no té per què en una primera fase de la teva carrera professional. És a dir, aquí parla de molts exemples, us els recomano moltíssim. Per cert, novament m'oblido de l'autor Cal Newport, val? Cal Newport, tot el que fa, ho compro, ho llegeixo i és boníssim, el seu podcast és molt bo. És un... Bé, no és rellevant. Cal Newport, en aquest llibre, del que parla és si per exemple, fica com a exemple la xerrada del Steve Jobs en una universitat, que bàsicament un cop ell ja li ha anat superbé amb Apple, crec que la xerrada va ser el 2010-2011, un cop ja, o el 2008, no sé, per aquells anys, ja en aquest sentit ho té tot molt solucionat, ell diu, sí, feu el que us apassiona i no sé què, i no accepteu una merda de feina, una mica, com va una mica en aquesta línia, però si mires la seva vida, no va fer gens això, i sobretot no al principi, val? Ell va anar, si tu veiessis si veus la seva biografia, que us l'explica aquí, però també us recomano molt la biografia de Steve Jobs, ell va anar cap aquí, cap allà, va estudiar una mica una cosa, la va deixar, va estudiar a la universitat, ho va deixar, se'n va anar, el tio era molt hippie, anava descalç pel campus, ja tenia com una fama d'això, no era ni vegetarià ni vegà, era com que només menjava coses crues, se'n va anar a la Índia, va tenir el seu una mica viatge espiritual, va tornar, va agafar una feina com pràcticament una mica
aleatòria del diari en no sé si era Atari o algun desenvolupador de videojocs d'aquella època, o sigui, de fa dècades, no? I li agradava, però no és que li apassionés necessàriament, però arran d'aquí va començar a ficar-se en aquest món i per exemple, si sabeu una miqueta d'aquesta història, doncs eren Steve Jobs i l'Steve Wozniak, no? L'Steve Wozniak, que és el que ningú coneix, és el que era el friki dels ordinadors, però l'Steve Jobs, parlant amb ell, eren amics, no sé què, us ho estic resumint molt, no? Però bàsicament va dir, ostres, tu saps fer ordinadors així? Podries fer plaques electròniques i això ho podríem vendre? Sí, podria fer-ho, vinga, va. I el Steve Jobs va fer una mica de comercial anant a botigues de la seva zona, d'allà de Palo Alto i de Silicon Valley, a dir-los, escolta, mira, et podríem donar, en una època on això tot començava, et podríem proporcionar com ordinadors, tu ens els vendries, a quin preu ens els compraries, tal, i primer els van oferir en plan, no, us fem doncs, unes plaques electròniques i vosaltres veneu això perquè la gent es pugui muntar l'ordinador. Va dir, la gent de les botigues li deia com, no, jo vull que em doneu doncs, un ordinador complet i vendre'l directament, no vull com que em lieu així que jo hagi de fer coses i la gent vol un ordinador ja fet, no? I a partir d'aquí, pim, van desenvolupar un ordinador i aquí és com va començar a néixer Apple, val? A Steve Jobs ni li apassionava l'electrònica, ni li apassionava els ordinadors, ni li apassionava tampoc en realitat les vendes, val? Però tot el seu camí, fins i tot l'espiritual aquest, el seu contacte amb el zen i el minimalisme i el tal, el van dur al final que va fer una empresa potentíssima on un punt diferenciador de la tecnologia d'Apple, no, és el minimalisme, la facilitat d'ús i diversos aspectes que al final doncs, es reflecteixen una mica en la vida de l'Steve Jobs. O més ben dit al revés, no? Perquè ell és l'origen. Llavors, la cosa és, el que ens diuen una mica en aquest llibre és no facis cas tant això no, el que t'apassiona, però sí que per arribar a una feina que t'apassioni, que t'agradi, que tinguis també llibertat i autonomia i de més, que són factors que ens duen a nosaltres a que ens agradi una feina, val? Diu, has d'haver fet moltes coses, aprendre de diferents vessants i ser bo en allò en el que aprens alguna cosa, val? Perquè si vas així, aprenc una mica d'aquí, una mica d'allà, tampoc no estàs aportant res a ninguna empresa, no? I això segurament en alguna versió de... A veure, si estàs escoltant això i tens 16 anys i encara no has començat a treballar, doncs potser no et ressona, però si ja tens una mica més d'edat, diràs, ostres, doncs potser pots veure com a la teva vida has fet coses que no semblaven encaminades al que volies fer en aquell moment, però ara, veient en retrospectiva, dius, hosti, gràcies a aquella feina de no sé què, ara tinc aquesta feina i mai hagués pensat que per aconseguir la feina que tinc ara hagués hagut de fer allò, val? A mi mateix, per exemple, jo vaig estudiar enginyeria, m'agradava fer certes coses tècniques i invents amb amics meus quan era jovenet i tal, però quan vaig estar a l'enginyeria deia, ostres, no sé si això és el meu, no? I treballant d'enginyer no m'hi veia, era massa tècnic, massa estona davant de l'ordinador, centrant-me en detallets i això. I paral·lelament, doncs, en alguns estius havia treballat de captador de socis del carrer, sí, aquells que et donen pel cul pel carrer i et diuen que coneixes no sé quina organització, jo havia treballat per amics de la gent gran i per alguna altra, i doncs havia treballat d'això. Doncs en aquell moment mai pensava que això m'aportaria a la meva carrera professional, no? De fet, en certa manera aquelles feines les vaig agafar perquè era com una manera de treballar en la meva timidesa i aquestes coses, perquè t'obliga a entrar a gent. Això no va ser el primer que vaig fer, òbviament, això va ser més avançat. La cosa és, em trobo allà com a enginyer mecànic i dic, hosti, què puc fer perquè he estudiat una carrera i ara no m'agrada la feina que es deriva d'aquesta carrera? Quina merda, no? I vaig dir, bé, vaig a veure si hi ha alguna cosa una mica més, que hi hagi una part d'aquesta comunicació que he hagut d'aprendre a nivell personal per sortir de la timidesa, que vaig treballar una mica amb aquesta feina de captador de socis, el que sigui. Hi ha alguna manera d'aprofitar-ho?
pum, vaig trobar una feina d'enginyer comercial, és a dir, d'una venda de ser comercial, però amb un producte així més tècnic, no? Llavors, amb això, perdoneu si s'ha sentit el soroll de fons, amb això, amb aquesta feina aparentment aleatòria, vaig tenir la possibilitat de treballar d'enginyer comercial, i això em va anar, doncs, fer avançant una mica la meva carrera professional i em va portar al que ara mateix soc, que és formador de comercials i també de temes tècnics, val? Però no hagués pogut accedir a aquesta feina si no hagués fet certes feines que en aquell moment no m'agradaven gens i que les vaig agafar per certa necessitat i tal, però em van aportar certes habilitats, no? I així us podria dir en molts aspectes. Per exemple, ara també estic formant això, en habilitats toves, de comunicació, d'organització, una mica d'empatia no? Amb el teu client i de més. Doncs jo per mi mateix també com a desenvolupament personal vaig aprendre, vaig fer múltiples cursos tant com a assistent com a ajudant del formador de programació neurolingüística, val? O sigui, com una mica de coaching i aquestes històries, per resumir-ho. Doncs aquestes coses m'han aportat molt a la meva carrera professional al final, però jo mai hagués pensat que, o sigui, com ho diria, aquestes cosetes en les que m'he fet bo perquè ho he estudiat en certa profunditat, potser en aquell moment no estava pensant que això m'aportaria en no sé quina línia, i per tant, tornant una mica a l'inici perquè crec que m'estic anant una mica per les branques, quan et diuen fes el que t'apassiona, no? Treballa del que t'agrada i de tal, pot portar a molta gent a intentar buscar allò, la feina perfecta sense encara tenir gaires coses a aportar en aquella possible futurible feina perfecta, no? Perquè no hem après gaire. Escolta, que tens claríssim. Jo tinc amics que des de l'inici sabien que volien ser metges i van agafar i s'hi van posar i, escolta, ho tenien claríssim. I van seguir una mica el camí estàndard, el que li apassiona, tal, i els hi ha anat bé. Si tens la teva dedicació perfecta i claríssima, segurament això no t'aplica tant, val? Però trobo, en la meva experiència, la meva estadística personal, és que aquest tipus de persones són un 15% de la població. La resta anem bastant més perduts durant bastant de temps i fins i tot dins de gent que sap què vol fer. Coneixo gent que li agrada molt el tema magisteri i això, però ostres, però potser m'agrada més això que l'altre, no sé en què especialitzar-me, i el mateix amb tema doctors també, val? O sigui, entres, crec que medicina, però ostres, vull fer neurocirurgia, vull fer medicina de família, vull fer, no sé, cirurgia estètica, no ho saps. Llavors, el fet d'anar, resumint una mica aquest llibre, provant diferents coses i en aquest provar tenir una mica de sentit de la paciència i de dir vaig aprendre aquesta cosa encara que no sigui el que escolliria així de primeres, de que m'encanti al 100%, no? I llavors, bé, és un llibre que us recomano moltíssim i que també dona molta pau mental a nivell de passar de pensar quina feina em pot aportar a mi la satisfacció perfecta i quina, no? Com pensant molt egocèntricament, et passa a fer pensar d'una manera una mica més com val, què puc aprendre jo que pugui aportar a diferents feines i que després això doncs, pugui aportar molt bé al món, no? És una manera una mica de ser més com autoresponsable en el sentit de dir no espero que algú em doni la feina perfecta, sinó que vaig a jo crear-me una sèrie d'habilitats i metahabilitats, és a dir, per exemple, una metahabilitat seria no sé, la paciència i la capacitat d'esforç i de seguir en una cosa més que 3 mesos, sinó que està potser en una feina que no consideres que sigui gaire perfecta o que no t'agradi moltíssim, però ja estàs 1 any i mig, 2 anys i aprens no només a aquella habilitat en concret d'aquella feina, sinó també a ser menys allò impulsiu i anar a dir no m'agrada, canvio de feina i canvia de feina cada 6 mesos, no? Per tant, bé, resum de So Good They Can Ignore You o Hazlo También que no pueden ignorarte, de Cal Newport. Molt bo, us ho recomano moltíssim. I, finalment, tancant la secció aquestes 3 temàtiques, doncs, faltaria el tema de relacions, no? I aquí
no? Si un d'aquests llibres era del 2022-23, l'altre, això seria el del Peter Attia d'Outlive, el de Fes-ho també que no et puguin ignorar, de Cal Newport, és del 2010 o alguna cosa així. El que us diré ara, molt tòpic, títol una mica que li dirien avui cringe, i molt antic, té moltes dècades, però no per això deixa de ser molt bo. I el recomanaré tot i que sàpiga que molta gent pugui pensar en sèrio aquest? Doncs sí, aquest. How to win friends and influence people, o en castellà, Cómo ganar amigos e influir sobre las personas. Aquest llibre, aquesta edició és del 1976, però perquè vaig pillar un de segona mà, però és que el llibre és de principis del segle XX, val? O sigui, va començar amb el Dale Carnegie, que feia, novament, Dale Carnegie, autor, sempre m'oblido de l'autor. Dale Carnegie feia cursos de comunicació i a poc, al final li deien, ostres, tens algun document on puguem consultar això a posteriori, no?, per recordar-ho i tal, i al final va acabar escrivint una mica el llibre del curs que ell donava, no? I jo us diria, són coses relativament òbvies, però no tant, val? Una mica la cosa que la gent diu així com molt, que recorda molt tòpicament, seria el fet de recordar i de dir molt el nom de les persones amb qui parles, no? Si et dius Marta. Ei, Marta, què tal, com va, tal... O sigui, inclús si ja has parlat amb aquesta persona, que has de dir, ei, hola, no sé què, anar repetint el nom d'aquesta persona. Ell ho diu de la manera, alguna cosa així com, la paraula que més li agrada a tothom escoltar és el seu nom, no? Si dius Marta, la paraula que més t'agrada escoltar és Marta. Val? Llavors, fer servir el nom, no de manera inorgànica, falsa, i de ei, Marta, què tal has passat aquest cap de setmana, Marta? I Marta, què tal ha anat? No, val? Però sí que fer servir el nom et posa una mica més en proximitat amb aquesta persona, és com que estàs demostrant-li que no t'has oblidat del seu nom i que tu recordis el nom d'algú, doncs és un senyal de que li importes d'alguna manera, no? Llavors, ja us dic, el títol, influir sobre les persones, sona malament, però si com jo heu estat un temps en el món una mica de treballar la comunicació i això, que a fi, influir sobre les persones no vol dir fer que l'altra gent faci coses que no volen fer contra la seva voluntat i només per al teu benefici propi. Pots influir sobre les persones perquè una amiga que està en una relació tòxica, doncs convèncer-la perquè surti d'aquesta relació tòxica. Això és influir sobre les persones. O una cosa més banal i no tan altruista, però dir, aneu al cine i cadascú proposa la seva pel·li, doncs tu poder defensar la teva pel·li d'una bona manera, de manera que acabeu veient la pel·li que tu vols. Imagina't que sempre escullen la de no sé quina persona i dius, per una vegada voldria que veiéssim la que jo vull veure aquesta vegada. Doncs tenir una mica més capacitat de fer això. Però no només això, sinó que, bé, hi ha diferents capítols que parla de diferents coses, però sí, molt bon llibre, atemporal, perquè al cap i a la fi les persones són les persones, i tot i que la comunicació haurà canviat a nivell digital i de més, la comunicació en general no ha canviat. Seguirem sent humans i tot i que canvia alguna coseta... Per exemple, avui a la gent jove, als barrans, costa una mica més trucar perquè estem tan acostumats a enviar missatges i això que bé, doncs sí que hi ha certes coses que afecten en la comunicació del dia a dia i verbal i cara a cara, no? Però no tant com un es podria pensar. I, novament, Dale Carnegie, Com guanyar amics i influir sobre les persones, How to win friends and influence people, molt bo. Direu, ja us el comenceu a llegir, hi ha coses que dius, això és una mica vella escola, però massa vella, una mica americanada. Bé, en tots hi ha cosetes al cap i a la fi. Quan llegeixes un llibre sempre hauries de tenir, sobretot un llibre de no ficció, hauries de tenir un xip de tu filtrar i dir, val, això és una petita exageració, potser per màrqueting, o potser perquè realment s'ho creu, però jo no m'ho crec, això ho obvio. Val? Un exemple d'això és un llibre que crec que és molt bo, que es diu Letting Go, o en castellà Dejar Ir, de Richard... ara no me'n recordo el nom, el tinc per aquí darrere. Però és un llibre una mica de deixar anar certes coses de la teva vida, és més a nivell emocional i psicològic, no?
I l'autor és un americà que exagera les coses una mica en alguns aspectes, vale? Quan ho porta a certs límits, de quan deixes anar gent que veia malament, passa a veure bé, dius, bueno, saps? Una mica... Vull dir, no sé què et fumes, però potser això és una mica massa, però això no vol dir que el 85% del llibre no sigui boníssim, val? O sigui, el llibre té moltes coses molt bones i és responsabilitat d'un mateix de tenir aquest esperit crític i dir, val, això ho desestimo. Val? A mi també em passava això, jo vaig estar bastants anys en un club d'oratòria a Barcelona i anàvem o sigui, cada 2 setmanes es quedava, es feien com una reunió i eren gent de, jo què sé, potser érem 30 persones i anaves allà a practicar les teves capacitats d'oratòria, de parlar davant de gent, no? I hi havia vegades, jo per exemple, un dels meus valors de comunicació és l'autenticitat i l'honestedat, val? Vull que soni autèntic, no que soni com preparat i super assajat, super sobreactuat, no? Llavors, sent aquests els meus valors i tenint en compte, doncs quan venia algú i em deia ei, mira, podries haver dit això d'una altra manera que fos més interessant i tal, i no sé què, és com, ostres, doncs, bon consell, no? En plan, si haguessis dit això en aquest ordre, crec que hagués arribat una mica millor i tal, això no influïa sobre l'autenticitat i podia ser un bon consell, punt, me l'apuntava. Però me'n recordo una vegada un feedback que em van donar d'una persona que suposadament doncs, tenia molta experiència i tal, i, bueno, i la tenia, però potser tenia una mica un viatge de... Li agradava molt anar a aquell club d'oratòria, però potser, no sé jo si ho aplicava d'una manera professional una mica més realista, val? Però deixant això de banda, em va donar un feedback que era ei, escolta, el discurs bé, però sembla com que està molt poc preparat. Sembla que hagi sigut quasi improvisat. I no ho va dir en el sentit que em va sortir malament alguna cosa, de que no, sinó que semblava que això, que li agradaria veure més com, no sé què, no sé quantos, com moure't d'una manera, en la meva opinió, robòtica, per l'escenari d'una manera com molt marcada, molt pautada, i deia, crec que tu pots córrer més en aquest sentit, no? Que no sembli tan improvisat. I és com, gràcies per al feedback, i això, òbviament, és el que li vaig dir verbalment, i el que no li vaig dir verbalment és com, però el desestimo totalment, perquè precisament el que jo vull és que sembli que estem parlant naturalment en una conversa, no? I us estic explicant doncs, les meves lliçons, les meves històries, el que sigui, però no vull que sembli un discurs comercial americà en un esdeveniment de no sé quants milions de persones on es fiquen allà en plan música, llums... No vull això, no? Llavors, hi ha feedback que pots desestimar. Igual que hi ha llibres, que hi haurà aspectes una mica més exagerats o que no us ressonen del tot, senzillament desestimeu-los. No digueu, oh, a la que et trobes amb això, deixo aquest llibre, quina merda de recomanació. No, és com, no, llegeix tal, agafa el que és aplicable per tu i la resta ho desestimes. Val, doncs, crec que amb això tenim un bon resum de podcast, de primer podcast, 3 recomanacions de llibres en 3 aspectes que seran els que tocarem a un dimarts qualsevol, que és el nom d'aquest podcast que comença ara i que, bé, la idea és fer un episodi setmanalment, val? Però vaja, a veure si puc mantenir aquest ritme, val? Intentaré que sí. I això, espero que us hagi servit. Si us plau, qualsevol recomanació, qualsevol idea de temàtica que volguéssiu que toqués en aquest podcast. Si us plau, digueu-m'ho amb les diferents vies de comunicació que teniu. Si és per YouTube, em podeu comentar. Per Spotify crec que també es pot comentar. Si no, si ho esteu sentint per Spotify, podeu anar al meu canal de YouTube, Patrick B. i allà veieu aquell episodi del podcast. Comenteu allà, cap problema. Així que res, espero que us hagi interessat i, si us plau, si us interessa, si us pot interessar aquestes temàtiques que tocarem, que hem ja començat a tocar en aquest episodi, doncs hi podeu donar a seguir al canal, sigui a YouTube o a Spotify, els dos millor. I res més, ens veiem al proper episodi i res, moltes ganes de portar-vos a molta gent que coneixo, que pot ser molt interessant, que ens porti idees de millora en aquests 3 aspectes.
riquesa, salut, relacions, gent que ho faci en català, no? Que ens manca molt de contingut i crec que això, en català tenim molt de contingut potser en temes polítics, potser molt de contingut en temes més culturals, música i això, però en aquests aspectes de health, wealth, relationships, a veure si puc aportar una mica el meu granet de sorra i que a vosaltres us agradi. Per tant, molt obert al vostre feedback i res, moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem al proper episodi. Adéu-siau!